I més imatges que ens deixa aquest dia de tempestes. Són els tornados. Se n'han pogut veure, per exemple, a Torredembarra, a la platja del Roquera. Però on més n'hi ha hagut és al Baix Llobregat. A Castelldefels, fins i tot, s'han pogut enregistrar imatges de dues mànegues tocant terra alhora. Aquí les tenim. També saben què és un tornado a Sant Feliu de Llobregat, cotxes capgirats, mobiliari urbà trencat i murs a terra. Són només alguns dels efectes del seu pas. Han estat pocs minuts, però deuen haver semblat una eternitat per als que ho han viscut. Un tornado ha aparegut prop del centre urbà de Sant Feliu amb la virulència que veuen. Ha volcat vehicles i els ha desplaçat diversos metres, i no només cotxes, sinó també camions. Altres vehicles han patit destrosses en caure'ls un mur i han volat part de teulades i parets d'algunes naus del polígon Matacàs. El més sorprenent és que no hi ha constància que ningú hagi pres mal. I el nen em va estirant la roba i em diu mama, diu que això ve cap aquí, que és com la tele, i llavors, clar, ja no he mirat res més, he agafat els nens i me n'he anat i ens anaven caient trossos de teula, de ciment, i hem quedat plens de fang i de tot. I a més amb un vent huracanat i molt de soroll. En un altre polígon, el de Salines, a Sant Boi, els treballadors municipals netejaven el carrer de les restes de xapa i altres materials de construcció que han quedat escampats per l'avinguda de Marina. Tot just fa un any, dia més dia menys, un altre tornado ja havia fet una cosa semblant en aquesta mateixa zona. Segons els testimonis, tot i ser prop de l'1 de migdia, en pocs minuts s'ha fet negra nit. El vent ha comès destrosses com aquestes que poden veure i, curiosament, moments després ha tornat a sortir un sol de justícia com si res. Aquí la virulència del vent també ha espantat força els treballadors presents, que s'esforçaven per mantenir la serenitat. Es veien com dos petits tornados i com de cop i volta s'aixecaven tots els sostres, les plaques i tot, i veiem que venia cap a nosaltres i s'han quedat per una mica parats i fins que han començat a picar els vidres i tot. Tot això del poliespan i totes les plaques aquestes estaven volant per tot arreu, d'aquelles naus que estan a 80 o 90 metres amb una alçada increïble. La majoria del material que voleiava sortia de la teulada d'aquestes instal·lacions d'una cadena de supermercats on els treballadors han hagut de desallotjar l'edifici per ordre dels bombers. Alguns s'han dedicat a avaluar els danys que han patit els seus vehicles a l'aparcament. Esther Miró, TV3, Sant Boi de Llobregat.